Puntuació dificultat. Quatre amb 7, 4 amb 8, 4 amb 6. Puntuació estil, 4 amb 6, 4 amb 7, 4 amb 6. A pista, Laia Martínez. Preparada, Carla Veiga. Puntuació dificultat. Quatre amb 5, 4 amb 4, 4 amb 4. Puntuació estil, 4 amb 8, 4 amb 7, 4 amb 7. A pista, Carla Veiga. Preparada, Valeria